Això que veieu és el sostre de l'edifici de serveis del Parc Olímpic del Segre, l'únic canal d'aigües braves del món 100% sostenible energèticament, gràcies a la minicentral hidroelèctrica i també a les plaques fotovoltaiques que hi hem instal·lat aquesta legislatura. A Junts per la Seu ens fem nostra la màxima que diu que el planeta no és una herència dels nostres pares, sinó un préstec dels nostres fills. Per això, durant aquesta legislatura, hem prioritzat accions i inversions en matèria de sostenibilitat, el mateix que volem continuar fent els propers mesos i anys. Vull destacar que per a fer-ho possible ha estat cabdal els coneixements i la feina feta pel tinent alcalde de Territori i Sostenibilitat, en Joan Gorrera. La crisi energètica i el canvi climàtic obliguen a tothom, municipis inclosos, a que es facin tots els esforços necessaris per tenir un món descarbonitzat i que depenguem cada vegada menys dels combustibles fòssils. Vam iniciar la legislatura aprovant l'actualització del Pla per l'Acció d'Energia Sostenible i el Clima. Durant aquests 4 anys hem realitzat moltes de les accions que s'hi contemplen. Hem instal·lat plaques fotovoltaiques al Parc del Segre, als pavellons esportius i al camp de futbol. També a les escoles Pau Claris, Albert Vives i Castellciutat, així com a l'Arxiu Comarcal. Són un total de 273 kW instal·lats. També s'han posat en funcionament 2 calderes de biomassa. Fa pocs dies hem posat en marxa la caldera de biomassa de les Monges i Escola Pau Claris, de 500 kW de potència. Aquesta s'ha d'afegir a la que ja està en funcionament en el CAP i Consell Comarcal, així com a la de l'Ajuntament i la de l'Hospital. Hem canviat moltes lluminàries de la ciutat per llums LEDs, gairebé 700, que redueixen el consum en 2/3 parts, contaminen menys i estalvien recursos públics en factures d'energia. I amb la bonificació del 95% de l'impost de construccions, hem facilitat la instal·lació de més d'un centenar de projectes de plaques fotovoltaiques a particulars i empreses de la Seu. A més, tots els esdeveniments que hem organitzat, ja siguin esportius, culturals, festius, fires, les hem fet també sota criteris de sostenibilitat. Totes aquestes accions permeten estalviar a l'Ajuntament 442 megawatts a l'any, que implica un estalvi en la factura energètica de més de 100.000 euros cada any. I, a més, estalviem amb emissions de CO2 a l'atmosfera més de 362 tones cada any. La sostenibilitat forma part de l'ADN de Junts per la Seu. El primer PAESC es va aprovar el 2014, any en què es van instal·lar les calderes de biomassa de l'Ajuntament, ara en reparació, i l'hospital. El 2016 es van adquirir els primers vehicles elèctrics de l'Ajuntament i es van col·locar els primers punts de recàrrega de vehicle elèctric. Ara mateix som la ciutat del Pirineu amb més punts de recàrrega elèctrica. Però encara ens queda molt camí per recórrer fins a arribar a ser una ciutat 100% sostenible, respectuosa amb l'entorn i amb la major qualitat de vida possible. Per a la propera legislatura continuarem treballant en aquesta línia. I ja tenim previstos projectes importants, com les noves calderes de biomassa a la zona esportiva, a l'Arxiu Comarcal i la Llar d'Infants, i el nou edifici docent d'INEF Pirineus, on també instal·larem geotèrmia. O el projecte d'aerotèrmia al Parc del Segre i a l'Escola de Castellciutat. A més, finalitzarem el recanvi de les llums del carrer arribant al 100% de les lluminàries LED als carrers de la Seu i de Castellciutat. A més, treballarem per constituir comunitats energètiques, amb la participació de l'Ajuntament i de tots aquells veïns i veïnes que s'hi vulguin sumar. Ser més sostenibles, estalviar recursos municipals i cuidar el planeta per a millorar la qualitat de vida dels que hi som i de les generacions que vindran darrere nostra. Hi hem treballat, hi treballem i hi treballarem.